Pautes de catalogació del Cook en RDA, part 9. A més de tot el que hem explicat a les 100 i que és vàlid també per les 700, tingueu en compte que no hem fixat ni un mínim ni un màxim d'entrades secundàries. Feu les que cregueu convenients. Recordeu, però, que si les feu, han d'estar incloses en la descripció. Tal com hem dit anteriorment, no confongueu els compiladors amb els editors. En RDA, els compiladors són autors i, per tant, se'n fan una 100 del primer. I com a secundàries, les que el catalogador cregui necessàries. Pels contribuïdors, també podeu fer, sempre que ho cregueu necessari, entrades secundàries. En totes les entrades secundàries, l'únic terme obligatori del $E és el terme creador. Si voleu usar-ne d'altres, estigueu segurs de la funció i consulteu el punt 2.1 de l'apèndix I per escollir un terme adequat. El $E, igual que per la 100, és repetible i s'ha d'usar en l'ordre OEMI. Per assignar la forma correcta, recordeu la pauta d'assignació de punts d'accés i creació de registres d'autoritat. Una altra novetat d'RDA és la informació de relació que han d'incloure totes les entrades secundàries. Es tracta d'informar la relació que té l'entrada secundària amb el recurs que s'està catalogant. Segons les RDA, els termes que podeu usar per a aquesta informació s'han d'extreure de l'apèndix J. Apèndix que està dividit segons el tipus de relacions, amb les altres obres, amb les altres expressions, amb les altres manifestacions, etc. Aquests termes són molt variats. De moment, en el Cook hem acordat que les úniques informacions de relació que exigim, obligatòriament, seran les relacions entre les diferents obres d'una compilació i, per tant, de moment, només serà obligatori posar el terme contenidor de obra en casos de compilacions. Però, si ho teniu clar, no hi ha cap inconvenient perquè feu servir sempre el $I. Per a la creació de les entrades secundàries de títol preferit cal que torneu a consultar la pauta del 130 i 240. Només recordeu que com a pauta del Cook, quan catalogueu un recurs electrònic remot, construïm una 730 amb la plataforma a través de la qual es consulta aquest recurs electrònic. Pel que fa a la 773, més que una novetat, això és una rectificació que hem afegit a les pautes, perquè ens sembla que molts catalogadors havíem interpretat malament el format. Ens trobem molt sovint que els catalogadors posem les pàgines de l'article al $G de la 773 i han d'anar a la 300. Vegeu l'exemple. A part de seguir usant les entrades d'enllaç a la 780 i a la 785, hem acordat que usaríem la 775, entrada d'una altra edició. De moment només obligatòria en cas d'edicions facsímils quan l'edició original estigui en el Cook. Pel que fa al tractament de la 856, no hi ha cap canvi respecte al que fèiem fins ara. Hem especificat a les pautes l'ús dels segons indicadors perquè sempre ha estat un tema amb molts errors d'interpretació del format. La 917 i la 918 tampoc tenen cap canvi d'ús. La 917, per les precatalogacions, són per tant les etiquetes de localitzacions que posen els CVA. La 918 per les obres que s'estan publicant. Recordeu d'esborrar la 917 o 918 quan rebeu el llibre a la vostra biblioteca i d'afegir la vostra localització al camp Ubicación. Tot i que la 040 ha esdevingut una etiqueta obligatòria, de moment seguim necessitant la 940 per a les estadístiques. Per tant, seguiu-la omplint com fins ara. Pot ser que amb el nou sistema hi hagi novetats respecte, però de moment encara no ho sabem. Per l'ús de les etiquetes locals, de moment, tampoc no hi ha cap novetat. Per a qualsevol dubte, estem a la vostra disposició. Recordeu que podeu enviar-nos un correu electrònic a l'adreça qualitatcook@csuc.cat.